Aquests frontals d'altar de fusta pintada, que n'hi ha un centenar de conservats d'aquest període a tota Europa, 55 són a Catalunya i 32 són a Noruega. És a dir, és el 80%. L'art medieval conservat a Noruega i a Catalunya és el testimoni d'una realitat que abans existia per tota Europa, però que per guerres, per evolucions artístiques, per qüestions econòmiques, ha desaparegut pràcticament de tot el centre europeu. I per tant, que era el testimoni d'una unitat essencial europea a l'entorn de la litúrgia i de la fe cristiana. Estem parlant del cristianisme occidental, el cristianisme ritu llatí. Per tant, és un dels millors testimonis que avui podríem somiar per parlar d'una unitat europea i, si es vol, també de les arrels cristianes d'Europa. Són altars que estan decorats normalment en frontals, poden ser frontals de tela, poden ser frontals d'orfebreria, però en la majoria d'esglésies devien ser de fusta pintada, que era una fórmula molt accessible, a vegades amb laterals, n'hi devia haver molts laterals, però només se n'han conservat a Catalunya, també laterals pintats. La proporció conservada a Catalunya i Noruega és abassegadora en aquest sentit. Eren altars també que estaven decorats molt sovint amb imatges, allò que avui coneixem com a imatge de culte, imatges significatives de la Mare de Déu, de Crist o dels Sants, crucifixos, també a vegades amb imatges situades entre retaules tabernacle o estructures que les aixoplugaven, que n'hi ha diferents testimonis a Escandinàvia i molt pocs a Catalunya, però que els hem reconegut precisament gràcies a haver estudiat aquests testimonis al nord. I en definitiva, per tant, uns altars que devien assemblar-se molt i que feien possible que un viatger català que passés per Noruega pogués entrar en una església i assistir a una celebració i seguir-la i trobar-se bastant com a casa, o que un viatger polonès pogués anar a Portugal i es pogués reconèixer com a part d'una mateixa cristiandat. L'arquitectura s'assembla, però té també molts trets diferents. S'assembla des d'un punt de vista general, perquè totes les esglésies solen tenir una nau i un presbiteri, un lloc on hi ha l'altar. Per tant, diguem, en termes d'ús, l'església s'assembla, però sí que hi ha diferents característiques que no són iguals. Per exemple, les esglésies noruegues d'aquesta època solen ser de fusta, les esglésies catalanes solen ser de pedra. I després també és més fàcil trobar diferències en l'arquitectura conservada, per això els llibres d'història de l'art parlen del gòtic anglès, o del gòtic francès, o del gòtic alemany, projectant una mica aquesta idea dels estats, sí, els estats moderns en què es construeix la història de l'art del segle XIX. Però si haguéssim conservat aquesta decoració de l'altar, sobretot de fusta pintada d'entre 1100 i 1350, si l'haguéssim conservat millor en totes les regions centrals d'Europa, és segur que tindríem una idea més clara de la unitat cultural europea en aquesta edat mitjana. A l'exposició presentem objectes que tenen semblances, sobretot tipològiques, i en algun cas també estilístiques, per exemple, quan parlem del frontal de Sant Olaf de Noruega o el frontal de Sant Cebrià de Cabanyes del Museu Episcopal de Vic, com que tots dos són pintats sota, diguem, la influència d'allò que anomenem gòtic lineal, que és un estil que es difon des de França i Anglaterra i, diguem, s'expandeix molt ràpidament per tota Europa entre el segle XIII i el segle XIV, és normal que s'assemblin. Però també hi ha característiques que no semblen tant i les expliquem a l'exposició. Per exemple, a Noruega, gairebé tots els cristos crucificats són despullats i amb tres claus de model gòtic. En canvi, a Catalunya, al segle XII va ser molt popular la majestat vestida, el Crist en majestat, que ve d'una antiga tipologia bizantina i que és molt característic de Catalunya o de la Toscana, no? O, per exemple, les Mare de Déus. Les Mare de Déus catalanes solen atribuir-se a tallers locals i, en canvi, les noruegues, que s'han conservat dels segles XIII i XIV, es solen atribuir a tallers anglesos o francesos, és a dir, se sol parlar d'un art importat. Tot i això, tot aquest material junt, tot i amb les seves diferències, és capaç de restituir un paisatge visual, cultural i espiritual comú arreu d'Europa i que havia estat comú arreu d'Europa.